Hola, em dic Eloi i el meu desig per 2020 és no perdre la confiança en mi mateix i estar envoltat de gent que m'estima. Jo sóc la Raquel i ells són els meus fills, el Gerard i el Roger. El nostre desig és compartir els bons moments que ens esperi el 2020 amb una família a qui estimar i de qui sentir-s'hi estimat. El meu desig és poder acabar els estudis per després poder viatjar arreu del món on aprendre diverses cultures i trobar un treball per ajudar els nens i nenes. Els desitjos meus per l'any que ve és la meva família, que tots els hi vagi bé, que els nets, les netes. Que aquest any que ve sigui molt millor que el passat per mi i la meva família. Que tinguem tots salut i a veure si podem vivir una mica millor que el que tenim ara. És bàsicament que tothom siguem una miqueta més amables amb els altres. El meu projecte és seguir tenint temps per venir cada dia per arribar als 40 en plena forma. Mirant una mica per mi, et diré que el meu desig és perdre 5 o 10 quilets, que falten fan. Jo que no tingui por de les baixades. A mi m'agradaria molt anar amb ells a fer una excursió per la muntanya en bicicleta, però sempre tenen una mica de por i jo desitjo que es perdin la por i que vulguin acompanyar-me. Espero per l'any que ve gaudir de la natació, de les caminades. A mi m'agradaria ser més regular anant al gimnàs. I tu? Pintar, dibuixar molt millor, guanyar més medalles i fer els deures millor. M'agradaria fer un viatge. Que la meva startup tingui un bon èxit. El nostre desig seria celebrar el cap d'any del 2020 a l'estranger. El meu lloc preferit seria Brasil. El meu seria Nova York. A mi m'encantaria poder-ho celebrar a Cuba. Que em jubilin el més aviat possible i puc fer el que em doni la gana en qualsevol puesto. Jo desitjo, sobretot a nivell personal, al març tornaré a ser àvia i vull que neixi molt bé com l'altra neta que tinc. I quin desig tenim pel 2020? No ho has pensat? No! Pregunta-m'ho a mi. Quin desig tenim? Estar junts i una abraçadeta.